Ara vos presentaré a un jove artista natural d'Algemesí, com Joan López, que té un talent desbordant i que està considerat per bona part de la crítica com un dels millors retratistes d'avantguarda del nostre país. Molts el coneixen com el pintor dels famosos, però la seva obra va molt més enllà. Ell és Jordi Machí. Jordi Machí és un artista que sempre és una miqueta estrany dir artista, però l'art per a mi actualment és tot. És la meva vida, és el meu treball, és la meva passió, el meu hobby. Jo em recorde dibuixant a ma mare i de fet encara té guardats ja els dibuixos i tot. I els meus tios també em comenten que dibuixava sense mirar res, la Pantera Rosa, el Simpson i tot. Que ho feia superbé, vull dir, este xiquet. Ja apunta. Lo típic és acabes l'institut i sempre estàs una miqueta indecís quina carrera vas a escollir i ja et dic, a mi tot el món em deia tu faràs belles arts, segur, però fins l'últim moment sempre tenia el dubte i avui pareix impossible tindre una altra professió que no sigui la d'artista. El primer any estava super perdut, jo arribava a la facultat, posava el gens, posava tots els colors, tots els pigments i em bloquejava tremendament. Hi havia dies que me n'anava a casa. Va ser arrel d'un viatge al Líbano que vaig fer, a veure un amic que treballava allí, que vaig conèixer un galerista que es va interessar per mi, a l'any següent ja estava exposant i després d'aquesta exposició que va funcionar superbé, es va vendre tot superbé, vaig començar a tindre ja més clients. Jo he tingut un parell de punts d'inflexió a la meva vida, un vaig ser Líbano, estava als Estats Units, que estava treballant allí, em criden de Televisió Espanyola i em proposen pintar en directe en un especial de Miguel Bosé que va ser fa 2 anys ara, i un especial de Nadal. I allà estava jo pintant en directe mentre Miguel Bosé cantava. Pràcticament jo no m'he adonat d'aquest vot, o sigui, jo continuo seguint el mateix exactament. Sí que és de veres que ara te paren alguna volta per el carrer i te diuen que guai el que estàs fent, que m'alegre molt que et va, i dius, ostres, no sabia que era tan conegut al final. El dia a dia depèn, perquè cada dia és diferent. Hi ha temporades que tinc prou d'estrès i em toca treballar prou hores, que és una de les coses que més disfruto, posar-me en la meva bambolla i no saber res de ningú pràcticament. Jo imagino que una de les obres més especials per a mi seria aquest retrat gran de mon pare, més que res perquè és mon pare, que va faltar fa molts anys ja i clarament és especial per a mi. És un referent i és una persona que vaig voler molt, encara que jo era molt nano quan va morir, però és un referent per a mi, clarament, i sent orgullós i sent que ell es sentirà orgullós de mi sempre. Que fort, Jordi. Ara comentarem aquestes 2 obres meravelloses que ens has portat al plató, però volia comentar el teu semblant tan gran amb ton pare, que era el retrat així que veiem tan gran en el teu estudi, impressionant. Segur que estaria molt orgullós de tu, no només per aquest retrat, sinó per tota la teva carrera tan jove. Correcte, Carolina. La veritat és que no puc negar que sóc fill de Mili Machí. Sí, ell estaria orgullós de mi i jo estic superorgullós d'ell perquè de veres va ser un referent molt important a la meva vida, encara que el vaig perdre molt jove, però orgullosíssim. Quants anys tens, Jordi? Això no se pregunta. Ai, no, perquè coneixes a Joan López, que són del mateix poble, i jo dic, que teniu la mateixa edat? Diu, no, ell és més jove, i dic, com pot ser? Tinc 35. Eres molt jove, I sembles més jove que... També te diré. Això és el maquillatge. Que bo. Comenta'm, aquestes 2 obres que ens has portat així a plató, qui són i què has volgut expressar en aquestes obres? Pues et comente, aquesta de baix és part d'una col·lecció que vaig exposar així a València, a la Galeria 4,
formava part d'aquesta col·lecció i tractava una miqueta de veure més enllà del que és la pell dels humans i per entrar-se a un nivell més emocional i més preciós que emocionís tot. Una bellesa interna i colorista. I aquest de dalt és el meu nebodet i per tant és una obra superíntima i supervolguda per mi. Que és bé. un nebodet que vull molt, que ara ja està més majoret, però... I que això ho tindrà per sempre, quina Imagina. il·lusió. I allà tenim un altre que després desvelarem, que ens ha fet com a detall, com a sorpresa per al programa i que bueno, ja veurem què és. Exacte. Quin és el secret per a fer un bon retrat? Jo crec que el secret és captar una miqueta l'essència del retratat, que és complicat, perquè tu Com ja es no fa estàs... per captar És que tu ja l'essència? no estàs pintant una cara, sols estàs pintant l'interior d'aquesta persona. Tens que intimar directament en la persona, tens que veure un estat d'ànim, estàs pintant unes emocions i veure més enllà de la fealtat de lo físic, Sí, quan t'encarreguen un retrat intentes conèixer a aquesta persona, passar estones amb ella i Això veure seria més lo enllà. ideal. Moltes voltes no és possible, però seria lo ideal conèixer-la. Avui en dia retrats continuen requerint hores i hores de posat. Saps No. allò de posa't així que el faig un retrato i hores i hores. Avui en dia, Carolina, tenir la fotografia Clar. i realment no cal que estiga una persona posant. Però A mi també seria m'agrada- lo ideal, no? Sí, a mi, de fet, se disfruta molt més un posat al natural que d'una fotografia, perquè al final una fotografia és una cosa molt gelada. Realment se capta millor l'essència si està posant. Clar, però també estarà més en moviment aquest gest, no? Perquè imagina que una persona no està així a complicat. 8 o 10 hores, no sé què tardes en fer un retrat. Pues sí, Depèn, però- sí, possiblement 3 sessions de 3 hores, diguem, 4 hores, més o menys. Per tant, com ho fas? Està estàtica? Li fas una foto per a que ell reconega de nou eixa, no? Per al ràcord que es diu. Estàtic, aquesta persona té que estar estàtica i a part és una miqueta violent perquè jo me poso mirant fixament als ulls i per a aquesta persona l'intimida una L'imposa, miqueta. no? És com, Intimida. Què me mires? Això de captar l'essència s'aprèn o és un do innat? Jo crec que hi ha que tindre un poquet de toc també. Sí, és complicat aprendre una miqueta de... Tècnica, per supost, Tècnica, però- per supost, tècnica, clar. per supost. Però captar l'essència és complicat. Jo crec que has de néixer una miqueta d'això i també es pot aprendre una miqueta de les dues coses. I torna a estar de moda el retrat? Perquè, bueno, no? Es considerava fa un temps ja un Clar, el poc obsolet. retrat pictòric jo crec que sempre està de moda. Sí que és de veres que n'hi ha que entendre el retrat en el seu moment sociocultural, en el seu moment de la història. Tu no pots fer un retrat ara renaixentista perquè te diuen què estàs fent així, o sigui, no té ningú sentit. Perquè ja està fet, entre altres coses, Ja està i molt bé. fet i no, o sigui, qui farà un retrat Clar. renaixentista? Has d'adaptar-te. Has d'adaptar-te als nous... I jo, que sempre m'han agradat molt els retrats dels museus, és el que més m'agrada, però sempre m'ha semblat, clar, i el fer-me un retrat no és com no sé, com de presumit o no sé si tindré massa ego, no? Per tindre un retrat teu en ta casa no és com... Sí, pot ser una miqueta d'ego, però no, al final és com és una joia realment. Sí, és un moment també de la vida, no? Que va passant i vas canviant i veus allà... I no té res a veure una fotografia a un retrat pictòric a l'oli o a l'acrílic. Té molt més valor. No, xulíssim. M'ho pensaré. Pensa tu, Carolina. No, si no, dels meus fills... No, és Clar, que això sí. és xulíssim i és per Com sempre. vulguis. A tu com i d'on t'arriben les comandes? Com i d'on? Sí. Jo... Vull dir, com es posen en contacte amb tu i si et demanen determinades coses o et deixen llibertat? Arrel de les exposicions sempre n'hi ha clients que et contacten i tot. Per exemple, el retrat que vaig fer de Miguel Bosé a una televisió nacional, Sí, televisió tingué molta espanyola, uns Nadals... repercussió, Sí. hi ha molta gent que me contacta i em diu, podries fer tal, un retrat? Home, allà va ser un aparador, però m'han dit que va suar la gota gorda, no?
Ho vaig passar molt mal el primer Com va dia, ser? Jo com sobretot. a mega fan que sóc de Miguel Bosé, ja buscaria jo el lloc per posar-me aquest retrat que et va quedar xulíssim, però, clar, va ser en directe o fals directe, en una gala, mentre ell cantava, tu anaves pintant. Va ser un repte per a mi, perquè ja no era pintar un retrat de 4 metres, bàsicament, sinó pintar-lo amb 2 càmeres, enfocant-me, passant gent, passant Miguel Bosé cada 2 per 3. I com és la televisió, i les càmeres, i producció, i no sé què, molestant-te, no? Exacte, perquè també necessitaries la teua intimitat, però això era impossible. És que normalment jo quan pinto estic a la meva ambolla i estic ahí totalment aïllat. I jo vinc d'Estats Units per a este treball, i el primer dia suena la gota gorda de dir, no sé com va ser. El més important, a Miguel Bosé li va agradar? Li va encantar, és dins a casa a Madrid i encantat. A Somosaguas? Somosaguas, correcte. Que bo. A quina gent famosa més has retratat? He retratat a Ryan Gosling, de La La Land. Després he fet un treball que no és retrat, perquè jo no soc retratista, que el retrat és una passió per a mi. Pues a Kanye West i Kim Kardashian es va fer un quadre, però no era retrat. Això, amb les Kim Kardashian, quina relació has tingut i què t'han demanat? Relació personal amb elles, ninguna. Jo no les he conegut perquè jo imagino que estan en una esfera tan... Elles són tan populars que jo no tinc accessibilitat a elles. Jo vaig contactar amb la producer, va ser a través de la producer de Kanye West, i era una obra, part d'una col·lecció del Principito que vaig fer als Estats Units, i aquesta obra era un regal per al naixement del seu segon fill. O sigui, va ser una pintura per adornar l'habitació del xiquet, no? Del petit príncep, dius. Correcte, sí. Com he dit al principi, t'anomenen ja el pintor dels famosos. Això et fa un poquet de ràbia? Em fa un poquet de ràbia perquè realment sóc un pintor generalment i aquest títol, encara que em beneficia per alguna part, em perjudica per moltes altres. Jo he tingut problemes en haters que m'han posat verd a internet. Haters, què vols dir? De Twitter, internet i coses? Exacte, de redes socials. Això n'hi ha sempre. En xarxes socials sempre. Sigues pintor dels famosos o no. Entenc que és instintiu, que és un instint del ésser humà criticar, i jo ja li agafé hasta gustet i totes les crítiques. Clar que sí. No, i tindré l'oportunitat de retratar a gent coneguda i donar-li la teua visió, perquè mira que estan retratats i es fan fotografies i es veiem en cine, però tu dones la teua visió. Com a clients, els famosos tenen la seva peculiaritat, vull dir, demanden coses estranyes o raretes? Sempre tenen algun puntet raro, els però això famosos i no famosos. Exacte. Jo tracto exactament igual, encara que siga famós, que siga la meva veïna del poble. Es tracta exactament igual. Però tenen una aura especial o tu li veus o no et deixes portar per el fanatisme? Miguel Bosé imposava molt, a mi m'imposava perquè em parlava molt prou també, i a la seva veu que la té molt forta a la veu, imposava una miqueta. Però bé, sí, el tracte al final són persones. Són persones, tots, és que és això. Clar que sí. Com deies, no només pintes retrats, també pintes de cos sencer i altres encàrrecs, no? Què és el que més t'agrada? A mi, realment, el retrat és de lo que més m'agrada. Jo crec que és un instint primordial en mi, un instint que jo crec que ve dels nostres ancestres que ja es representaven a les coves, i és una consciència de que som humans, i aquest instint està en mi. Jo tinc l'instint de representar figuració, i el retrat per a mi és la representació pictòrica més propera a l'ànima. I per tant... Com diuen, no? És l'espejo de l'alma. La cara és l'espejo de l'alma. No sé quina versió tindrem en valencià. Em pareix fascinant. A la nostra terreta on podem admirar les teues obres? Doncs mira, ara a setembre, que són les festes del meu poble, d'Algemesí, que és la Mare de Déu i és Patrimoni de la Humanitat i venen delegacions de la UNESCO, tindré obra exposada allí a principis de setembre, i a València tinc una galeria també, que és la Galeria 4, i ara tinc 2 exposicions a Madrid també. Algun projecte més de futur? Sí, ara en setembre vaig cap als Estats Units, altra volta. La idea és, en un futur pròxim, passar una temporadeta per Nova York, exposar per allí.
I Líbano també tinc alguna exposició. També tens una pàgina web personal on podem seguir també les teues obres, no? Sí, Quina és? jordimachi.com. Que bé, jo amb de ganes de veure què ens has pintat, Jordi. Vine, acompanya'm. Sí, a veure. Ai, es quedarà així, en el plató. Ara li buscarem un lloc privilegiat, Jordi. Vinga, fes tu els honors. Tinc que girar jo, sí? Això ho vaig fer esta setmana. Que xulo! Mira, Joan, Juan, això imatges del principi, de quan van començar. Sí, que no fa tant. Que no fa tant, que fa 2 mesos i pocs dies, és veritat. Oh, serà una il·lusió tindre-la i recordar sempre aquests moments i recordar-te a tu, com a gran artista que eres. Encantat. Super. Encantat d'estar així amb tu.